és una de les primeres passatgeres que avui inaugura el carril ràpid, una via molt demandada per les aerolínies per poder oferir un millor servici i estalviar coes als seus clients, especialment en temporada alta. A partir d'avui, els passatgers que arribin a la zona de seguretat de l'aeroport de Sant Joan es trobaran dos camins. Un és aquest carril ràpid, del qual poden fer ús la majoria de clients que viatgen a primera classe, i la resta de passatgers podran arribar a sars de seguretat per l'accés tradicional. Per aquest passadís de 20 metres de llargària, els clients podran accedir als filtres de seguretat i botar-se a la zona d'espera, una mesura ben rebuda per alguns usuaris. Sobretot en verano, cuando se acumulan muchos vuelos y hay mucha gente que viene de turismo, los que tenemos que viajar por trabajo, la verdad es que lo agradeceremos mucho, pero bueno, vamos a ver qué tal funciona, vamos a probarlo primero. Un servici que de moment ofereixen a l'aeroport de Palma, Air Berlin i Air Europa, només als clients preferents o que tenen una targeta de fidelització. D'altres companyies, com Iberia, confirmen que ho oferiran ben prest. A pesar d'això, hi ha clients que diuen que no els han informat del servici. És a dir, els passatgers freqüents tenim uns drets, i els drets dels passatgers freqüents, això és un sistema addicional que has de pagar addicionalment en el teu bitllet, amb la qual finalment és que viatjant molt no tenim cap soroll. L'únic que tenim és l'embarcament preferent, però això és un embarcament que ens han llevat. El carril ràpid no està a l'abast de la resta de passatgers que viatgen en classe turista, però n'hi ha que pagaria pel servici. Los 5 euros no hay problema, o si está en mi billete de avión. Pero si las empresas de aviones quieren 12, 20, no. Per cada usuari que passi per la via ràpida, Aena cobrarà 1,5 € a l'aerolínia que hagi contractat el servici.